Són 3:15 del matí, senyor Rigol. Bon dia i benvingut. Gràcies, bon dia. L'última vegada que vostè va ser en aquest plató era el 19 de febrer passat, era la segona vegada que es reunia el Pacte Nacional per al Dret de Decidir i han passat unes quantes coses. Potser la més significativa és el no del Congrés dels Diputats a delegar les competències al govern de la Generalitat per celebrar un referèndum. Què ha significat per vostè aquesta escenificació? A veure, diverses coses. Una primera, que sembla poc important, però que en aquest moment és definitiva, és que estan en campanya electoral. I aleshores els diversos grups tenen el seu posicionament. Per exemple, el PP té el problema de que no li rasquin vots la gent més espanyolista i més a la dreta. I, per tant, s'ha de decantar una mica cap a aquest sentit. El PSOE es troba que a Catalunya, que és un dels llocs, diguem-ne, on treu vots importants, intenta que això no se li en vagi. I, per tant, estem en un moment d'una conjuntura política que no és la definitiva, perquè s'imposarà el sentit comú, s'imposarà el diàleg, passat tot això. Vostè és optimista? Jo sóc optimista, per diverses raons. Primer, perquè Espanya no pot deixar a Catalunya com l'està deixant fins ara, perquè també sap que això augmenta la desafecció i, per tant, va en contra d'ells. I nosaltres sabem que si volem votar legalment necessitem establir una plataforma de diàleg. I això ens portarà, diguem-ne, a que arribarà aquesta fase de diàleg. Però si ens hem de fiar de com està la situació ara, hem de posar-hi molta imaginació, senyor Rigol. Per tant, potser vostè sap alguna cosa més. No. És a dir, vaig seguint de prop tot el que està passant, però em deixo portar per una certa racionalitat. Si no, doncs aniríem a mal borràs tots plegats. I crec que trobarem aquesta plataforma on nosaltres podrem votar i podrem votar que reflexi el resultat de què és el que pensen els catalans i, per altra part, ho hem de fer respectant la legalitat. I aquest és el marge que tenim i per aquí es anirà posant el diàleg que hi ha d'haver, lògicament. Aquesta plataforma, aquest marge, podria passar per aquesta reforma de la Constitució que dies després d'aquest debat al Congrés, concretament el senyor Pérez Rubalcaba ha dit que tornarà a portar al Congrés? Miri, nosaltres, la gent d'aquest país, amb un 80%, diem que el problema de Catalunya s'arregla votant, perquè tenim el dret a decidir sobre el futur. Per tant, per nosaltres la votació és un element substancial pel conflicte. I, per altra part, hem d'admetre que hi hagin propostes, lògicament, i ben legítimes i ben positives, per part, diguem-ne, dels organismes de l'Estat, per poder que Catalunya tingui el ventall d'opcions, lògicament, que tothom li pot posar. I anirem avançant en aquest sentit. Jo de debò, és a dir, ara és un moment molt especial. Quan s'està en campanya electoral, els partits estan en una època de zel i, per tant, reaccionen, diguem-ne, en funció de la emotivitat del present. Però ja anirem avançant, segur. Pensin que la força de Catalunya som la gent. Mai com ara el sentit de catalanitat que tots portem a dintre l'havíem sociabilitzat i aquesta és la nostra força i això és el que fa que Espanya per primera vegada entengui que el problema número 1 que té és el país, és Catalunya, i que, per tant, hem d'avançar en aquest sentit. Per tant, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir també estaria a favor, com alguns partits han manifestat, entre ells Convergència i Unió, que si hi hagués una oferta de l'Estat, això se sotmetés o s'inclogués en la consulta? I si l'Estat ho vol, evidentment sí. Evidentment sí, és així. I, doncs, pensi que tot el que sigui diàleg, opcions, fetes democràticament, tot això cap a Catalunya. Perquè, fixi's, el que ha fet el Pacte Nacional són diverses coses. Una, posar en una mateixa dinàmica els polítics que estan pel dret a decidir i la societat civil que està pel dret a decidir. Això és importantíssim, perquè si no hi hagués aquesta mínima coordinació, cadascú tiraria per la seva banda. Segona cosa que ha fet és marcar el llenguatge per la qual Catalunya ha de tirar endavant. Com podem tirar endavant? Doncs primer d'una manera cívica. Pensi que en nom de Catalunya no s'ha cremat cap container encara. I aquesta és la nostra força. De tal manera que si algú volgués derivar cap aquí, ens faria un mal extraordinari en aquest llenguatge que Catalunya vol fer en el moment del seu, diguem-ne, debat amb Espanya sobre el seu futur. I veu risc que això passi, senyor Rigol?
A veure, sempre hi ha riscos perquè sempre hi ha gent, diguem-ne, il·luminada i extremista, que pensen més en ells que no en el conjunt del país, i pot passar qualsevol cosa. Però, fins ara, no ha sigut així i demano que els catalans ens tornem militants de cara a aquest diàleg i de cara a aquesta actitud de pau i de construcció. Això ens és fonamental. I en el Pacte Nacional pel Dret a Decidir així ho hem explicitat. Volem fer les coses cívicament, dialogant i fent propostes, siguent propositius. I em sembla que aquesta és la via en la qual els catalans en aquest moment hi estem anant. Amb una percepció en el que aquí, i ara recordo una persona que se m'acosta i em diu «Mi padre vino de Sevilla, porque creía que Cataluña era el futuro. Y ahora mi hija está pensando en ir afuera para trabajar. Y yo me resisto a ello y quiero que Cataluña continúe siendo el futuro de nuestros hijos». I aquí s'hi han ajuntat uns i altres en aquest gran objectiu de que el nostre país no es trobi constrenyit, sinó que es trobi amb tota la seva potencialitat per crear un país de futur. És a dir, sigui quina sigui la posició final d'aquest procés, només té sentit si fem una societat més justa, més humana i més responsable. Per tant, el nostre horitzó final ha de ser aquest. En cas d'unes eleccions plebiscitàries, que també és una novetat que hi ha hagut respecte a l'última vegada que vostè va venir, en el sentit que el president Mas, per primera vegada, potser d'una manera molt clara, l'ha situat com un escenari potser el més probable, on queda el Pacte Nacional pel Dret a Decidir? A veure, nosaltres volem decidir el futur de Catalunya. Aquest és el sentit del pacte. Si no ens donen la possibilitat, per dignitat, haurem d'agafar unes eleccions per poder expressar el nostre sentit, diguem-ne, del futur del país. Però no és la millor ni de bon tros. I, a més, crec que si la podem evitar, a totes seria millor. I aquest és, diguem-ne, el final de tot un procés en el qual tenim l'avantatge de que ja no depèn del diàleg, diguem-ne, amb l'Estat, sinó que forma part de les competències que té el president de la Generalitat des del punt de vista institucional. Aquest és el límit. Però tant de bo no hi haguem d'arribar. Vostè també veu que és l'escenari més probable, senyor Rigol? No. Jo crec que hi ha possibilitats de trobar la manera de que el problema de Catalunya trobi una resposta que sigui ben digna per tots els catalans i que, per tant, el futur el puguem dissenyar entre tots els catalans i a la vegada fer-ho en el marc on l'Estat ho pugui tolerar. On situa vostè aquesta manera? On? A veure, sí, evidentment, quan dic això és que personalment hi he pensat, però tot això s'ha de fer avançant juntament amb les persones amb les quals has de dialogar i no s'ha de fer, diguem-ne, d'una manera pública com un posicionament. És a dir, però ni que sigui el seu pensament íntim, és a dir, on creu vostè que ara mateix hi és aquesta escletxa? Aquesta escletxa avui costa molt de veure amb alguns aspectes, amb algun altre i continua viva, i es anirà obrint en el futur i serà sempre per la constància en urgir i en demanar que aquesta escletxa hi sigui. No puc dir res més. D'acord. Quan es tornarà a reunir el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, senyor Rigol? Després de les eleccions. Europees? Ho hem de fer-ho després per no embolicar-nos, diguem-ne, en aquest moment electoral. I serà una crida a que totes les institucions que estan allà i que són els que van fundar el pacte expliquin com i de quina manera estan treballant perquè aquest procés de Catalunya tiri endavant. Serà fonamentalment visualitzar tot el que s'està fent, que seran moltes i moltes coses, i que, per tant, la gent vegi que anem avançant en un moment en què costa veure el final, però que cada vegada que fem un pas endavant estem marcant ja, diguem-ne, el següent i el futur. És la manera que tenim d'avançar com a catalans. Vostès s'han plantejat fer un gran acte, senyor Rigol? Li dic perquè hi ha gent que pot pensar home, aquesta és una eina molt potent, que té, no sé si han pujat ja de les 1.500, 1.600... Sí, estem molt més amunt. Molt més amunt? A quantes? Mirin, és que a més ens trobem amb una dificultat. Ara estem potenciant molt el Pacte Nacional pel Dret a Decidir territorialment.
Ho hem fet ja a molts indrets, a Girona, a Manresa, etc., a molts llocs. I encara ho estem fent molt més. Llavors, hi ha moltes associacions que s'apunten en el seu, diguem-ne, en el seu àmbit territorial i no ens arriba a nosaltres. Però de les que ens arriba a nosaltres ja passem de les 1.800. De les 1.800. Li deia, s'han plantejat vostès fer un gran acte, és a dir, fer una demostració de potència amb aquestes 1.800 entitats i institucions adherides, que sens dubte són moltes? Segurament ho farem, però la nostra força no és un gran acte, sinó que és la capil·laritat de tota la gent que està treballant en aquests moments per conscienciar els ciutadans de Catalunya que tots i cada un d'ells, pensin el que pensin, porten un tros de Catalunya a les seves mans. I que, per tant, amb aquest tros de Catalunya que porten a les seves mans, de la qual en són responsables ells, a nivell familiar, a nivell de feina, a nivell de civisme, en el barri, en el nivell que sigui, que tot això sigui pensat per ells en funció del futur de Catalunya. Pensin el que pensin, perquè pel Pacte Nacional pel Dret a Decidir hi han de cabre els que pensin d'una manera i els que pensin d'una altra, però que tots tenen un comú denominador, que és poder votar el futur de Catalunya. Això, que sens dubte és una fortalesa, aquesta transversalitat del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, pot ser una mica paralitzant, també a l'hora d'actuar i a l'hora d'haver de dissenyar aquests actes, en el sentit que s'ha de contentar gent que efectivament potser no pensa exactament igual. Senyor Rigol, vostè es troba amb aquesta dificultat? A veure, quan vaig redactar el manifest, hi havia, lògicament, peticions de tot ordre. Sempre vaig seguir un criteri, que és el següent. Quan un grup determinat demana una cosa, si aquella cosa pot ser un objectiu nacional, s'incorpora. Si és només una petició corporativa, això no. I, per tant, pensi una cosa, que els països més sòlids són aquells que tenen el gruix comú més fort i més potent com a punts de referència. I ara, a Catalunya, el que convé no és una suma aritmètica d'interessos de grups i de grupets, sinó que interessa formular allò en el qual tots ens identifiquem perquè creiem que és una proposta del bé comú del conjunt dels catalans. Per tant, no hi ha debilitat en aquest sentit. De cap manera. No s'hi troba amb haver de... Al revés. Quan parlo d'aquesta manera veig que tothom s'hi identifica i em permet això, poder fer una reunió, arribar a algunes conclusions, impulsar que totes aquestes institucions i associacions puguin continuar treballant i vostè potser ho constatarà, com jo ho constato, no hi ha lloc de Catalunya que cap de 5 minuts de parlar no parlis de dir com som, què farem, fixa't com ens tracten de bé o de malament, etc. Tothom ho porta a flor de pell. I aquesta és la força de Catalunya. Allò que tots portem com a sentiment a punt, diguem-ne, de dir i què hem de fer per tirar endavant. Aquest acte que vostè diu que potser farà seria un acte també després de les eleccions europees? Aquest acte està pensat, però encara no està dissenyat i encara no té el seu contingut. Però sí que faríem una convocatòria, i això està pensat i està, diguem-ne, està compartit, de fer un acte en aquest sentit. Però, vull dir, no és el més important. El més important és que aquella associació que hi ha al Bages vagi reunint a l'APA de la seva escola per dir, escoltin, avui vostès tenen una responsabilitat sobre el futur del seu país, pensin quina és la millor. Hi ha algunes entitats que han tingut pressions o dificultats pel fet d'adherir-se al pacte, senyor Rigol? Sí. Hi ha hagut algunes de les institucions que, i a més, que han d'anar amb compte, perquè un dels punts bàsics del pacte és que hi pugui entrar tothom, pensi el que pensi. I és aquí allò que fa que un cop ho expliques, diuen, val, endavant, tirem així, però no marxeu d'aquest marc. Perquè si el que feu propaganda és una propaganda esbiaixada, aleshores nosaltres ens sentiríem fora. Pensi que el gran valor que pot tenir el Pacte Nacional pel Dret a Decidir és la unitat de tots els catalans en un món pluralista, perquè a Catalunya no tots pensem igual ni de bon tros, i això és bo, però que en moments determinats hem de trobar els punts de referència per fer avançar el nostre país. Potser el que els espectadors, els ciutadans, tenen més al cap perquè va ser públic, però li preguntava si hi havia altres casos, és el tema dels sindicats, per exemple, que fins i tot van reconèixer que se'ls havia renyat una mica a UGT, a Comissions Obreres, des del Partit dels Socialistes, per haver-se significat públicament. És així, i això, però, a veure, d'una manera no radical ni dramàtica, sinó formant part... Per això li preguntava si això passava més. No, la veritat és que no. Ha passat en algun d'aquests àmbits més de tipus social, on hi ha més pluralisme de sensibilitats, però
sempre recolzant el paper institucional dels sindicats que s'han posat al servei del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, perquè, escolti, és un marc de llibertat, aquest, i un sindicat, veure que hi ha un marc de llibertat, posar-s'hi d'esquena és molt difícil. Per la part dels empresaris va haver-hi aquella mena de tripijoc, de ser el pacte però no ser a la foto. Estic parlant de Foment, de la patronal catalana. En canvi, sí que hi ha altres organitzacions empresarials que hi són. I tant. En aquest sentit, vostè, en el seu dia a dia, com creu que està evolucionant la posició de l'empresariat? Creu que es reben més pressions que cap altre sector? A veure, jo el que estic veient, i ara parlaria d'indrets concrets de Catalunya, que hi ha, sobretot en la petita i en la mitjana empresa, hi ha una actitud, diguem-ne, molt constructiva davant del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. A mesura que vas aixecant el nivell i la dimensió i la complexitat de les empreses, lògicament també hi ha unes actituds més complexes, que s'han de comprendre, perquè si no faríem passar tothom pel mateix tub i no és així. I aquesta complexitat ens ha de servir a nosaltres per tocar de peus a terra i per dir hem d'avançar, però hem d'avançar sapiguent que no hi ha només, diguem-ne, una unitat, diguem-ne, d'això, sinó que hem d'anar integrant aquest punt. De tal manera que quan el president Mas em va demanar que intentés donar cos, diguem-ne, a la doctrina del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, jo sempre tenia present aquelles institucions que estaven una mica més allunyades per la seva pròpia complexitat, de mirar que es poguessin trobar còmodes aquí. Li he de dir que la meva satisfacció en part va ser positiva, perquè aquestes institucions que jo pensava varen acordar afirmar el text que jo proposava, malgrat que després van dir que no entraven a dintre de la dinàmica del pacte. Qui falta en aquest pacte, ara mateix, senyor Rigol? Jo crec que hi falten... A mi m'agradaria que hi fossin tots els partits polítics. A mi m'agradaria que hi fossin tots, absolutament, acceptant l'especificitat de cadascú, perquè en el fons el que estem demanant és amb diàleg, amb civisme, que Catalunya pugui decidir. Això és el que m'agradaria. I m'agradaria poder fer un procés on aquestes complexitats econòmiques i d'aquest ordre es veiessin, diguem-ne, no anul·lades per tot aquest procés. Això no és fàcil. Es pensi que estem en una societat tremendament plural com la catalana. I en aquest sentit jo crec que hi ha un cos central potent, amb una gran majoria dintre del Parlament de Catalunya, amb unes institucions socioeconòmiques de sindicats, de cambres de comerç i de patronals extraordinària, gent del tercer sector. Pensi que un dels punts, al meu entendre, claus pel futur del nostre país és que la gent més feble tingui la prioritat que es mereix. I, per tant, tota la gent que treballa amb el tercer sector, tota la gent que treballa amb risc de marginalitat, es puguin sentir emparats per tot aquest procés. Jo crec que tenim un bon gruix central, però que aquest bon gruix central no ens ha de fer perdre la sensibilitat de les complexitats que hi ha als altres voltants. Si no ho aconsegueix vostè, que és un home que busca consensos i que, com va ser conseller de Cultura, a fer el pacte cultural, no? Si no està en les seves mans... No, a veure, no hi ha ningú imprescindible, això no en dubti. En el fons, si saps tocar els ressorts de la responsabilitat de la gent, és la gent la que fa la cosa, no el que, més o menys, en un moment determinat li demanen que ho dirigeixi. Aquests dies estem parlant també molt de la Unió Europea. Un dels paràgrafs d'aquest pacte parla justament de l'exercici del dret a decidir, també ha de significar la voluntat col·lectiva d'integració a la Unió Europea, revitalitzada i a la participació en la solidaritat universal. Hi ha hagut aquest informe del Consell Assessor per a la Transició Nacional que dibuixava 4 escenaris i que veia probable que la Unió acabés acceptant un nou estat, contestat ahir mateix per un portaveu de la Comissió, recordant el que d'altra banda han dit sempre, que primer, fins que ningú no demani un dictamen no es pronunciaran i que fins aleshores els tractats deixen d'aplicar-se si el país passa a ser un tercer país. Vostè com ho veu? És a dir, aquest és un fet, potser és un dels melons més importants a l'hora de decidir. A veure, vostè s'imagina un mapa d'Europa en el que, quan va pujant pel Mediterrani i va passant pel País Valencià, hagi de fer una curva i vagi a posar la frontera a l'Aragó i després torni a d'això? Jo crec que això és inimaginable. És inimaginable. Si es trobéssim davant d'una Europa molt rígida en els seus plantejaments, diria, home, potser sí que això podria passar. Però ni aquest mapa és imaginable,
ni Europa és rígida en les seves actuacions. Per tant, jo personalment crec que a Catalunya, lògicament, li correspon estar dintre del marc d'Europa. I, per tant, és una hipòtesi que n'hi ha una altra de prèvia, que és que Catalunya tingués la independència, i, a més, crec que això no seria, probable. Per moltes raons, entre altres per raons de tipus econòmic, fins i tot, perquè treure Catalunya podria fer mal a Catalunya, però faria molta més inestabilitat en el conjunt, diguem-ne, de l'economia europea. Per tant, des de la meva visió, crec que Catalunya, per un procés o per un altre, amb més temps o amb menys temps, però que el seu lloc és Europa, això la geografia no pot evitar-ho. Senyor Rigol, fa uns dies, Duran Lleida va dir que s'hauria de pensar molt bé què fer en cas que no hi hagués un referèndum i hi haguessin unes eleccions plebiscitàries i que, per tant, els partits haguessin de posar en els seus programes, si portessin, per exemple, la declaració unilateral d'independència. Vostè creu que, arribats a aquest punt, la federació entre Convergència i Unió es podria trencar? A veure, de vegades ens parlen molt d'unió, que si no som ni una cosa ni l'altra, no és veritat. Pensi el següent. La doctrina oficial d'unió diu: nosaltres som confederals, com ja ho proposaven en Carrasco i Formiguera, però els que són independentistes han de poder trobar unió amb tota comoditat. I quin és el comú denominador? Tant per uns com pels altres, la sobirania plena de Catalunya, perquè fins i tot els que pensen en sistema confederal, que no tothom hi està d'acord, necessita la declaració de sobirania per després fer el pas. Per tant, tenim el comú denominador de que tots volem la plena sobirania per Catalunya per definir el seu futur. Els uns ho veuen cap a una direcció i els altres cap a l'altra. Un cop hàgim aconseguit aquesta sobirania, aleshores ja es discutirà el camí que se segueix. Aquesta és, diguem-ne, la doctrina oficial i la real, diguem-ne, d'Unió Democràtica. I a dintre d'aquí, com a tot partit polític, hi ha els seus matisos, i un fa un missatge d'una manera i l'altre potser el fa una mica més matitzat, però pensi que a Unió, a més d'aquest debat, hi ha una gran cohesió doctrinal, perquè no som un partit només i estrictament, diguem-ne, de tàctica o d'estratègia política, sinó que té un cos. I aquest cos doctrinal és el que ens dona la cohesió a tots plegats. Per tant, la consulta per la independència no crea tensions a dins Unió, senyor Rigol? No, en absolut. És a dir, ja ha vist vostè que de les diverses persones que s'expressen, el fet de la consulta i del dret a decidir està plenament assumit pels qui tenen després aquests matisos diferents, que de vegades jo penso que se'n fa una projecció pública excessiva d'aquests matisos, de debò. És a dir, que conviuen bé vostè, que ha reconegut públicament que votaria que sí, per entendre'ns, si la pregunta ha de ser aquesta doble, i el senyor Duran, que repeteix que ell no és independentista. Doncs sí. Senyor Rigol, el 7 d'abril passat, i jo ho deia abans quan el presentava, veient el Temple de la Sagrada Família, va morir Josep Maria Subirachs, amb qui vostè va treballar molt estretament. S'ha estat injust amb la figura de Subirachs? Jo penso que se'n va ser. Jo penso que se'n va ser i que es va tractar d'una manera molt frívola de com ell actuava artísticament i, sobretot, respecte una mica a la seva persona. Crec que això va ser així, però després els fets són els fets. I els fets són que a Catalunya i a Barcelona, d'una manera concreta, l'obra de Subirachs és vista d'una manera molt positiva per tot el món. I, per tant, el que queda no són les anècdotes més o menys brillants o més o menys, diguem-ne, deteriorades d'un moment determinat, sinó que el que queda és una obra d'un art. I molta gent es troba identificada amb l'art d'en Subirachs. I això, doncs, em sembla que s'ha d'admetre, i en un país que hi ha diverses opcions, no només polítiques, sinó també en el món de l'art, i això ens dona un bon dinamisme, s'ha d'entendre que l'aportació de Subirachs és impressionant. Vostè que coneix els dos fronts, què és més difícil, senyor Rigol, acabar la Sagrada Família o que el dia 9 de novembre hi hagi una consulta a Catalunya? Aquesta pregunta no me l'esperava. A veure, la Sagrada Família s'acabarà i el 9 de novembre doncs, passaran coses importants per veure el que es pot arribar a fer. Quines coses importants? A veure, hi ha la unitat dels partits en fer-ho i en treballar-ho, i per això estem treballant i per això ho estem tirant endavant. Però també és cert que si volem dialogar amb l'Estat haurem de trobar
àmbits de flexibilitat que ens permetin fer el que volem fer, que és votar el nostre futur, però menys, diguem-ne, fixes amb les coses que hem fet nosaltres pel nostre compte unilateralment. Hi ha hagut també un unilateralisme des de Catalunya? Lògicament, a Catalunya les fites ens les havíem de marcar molt clares perquè el risc és que quedéssim diluïts amb un magma polític de promeses i de... Per tant, em sembla que hem fet molt ben fet de fer-ho i de complir-ho i d'intentar-ho complir. Però també és cert que hem de trobar camins de diàleg per fer-la legal. De la mateixa manera que diem que el 9 de novembre és la data de les nostres eleccions, també diem que estem lluitant perquè això sigui legal i sigui reconegut en l'àmbit que sigui en la legislació del conjunt de l'Estat. Vostè ha dit 9 de novembre, eleccions. Ha sigut un lapsus? No, absolutament. Quan dic 9 de novembre no dic eleccions, sinó votació. D'acord. Senyor Rigol, moltíssimes gràcies per venir avui a Matins. Estarem pendents d'aquesta nova reunió del pacte per després del 25 de maig. S'acostarà ja a la data del primer aniversari d'aquest pacte, que va ser el mes de juny, i del que en pugui sortir. Ara veia que en la tertúlia avui hi ha Juanjo López Burniol, que l'última vegada que vostè va ser aquí va seure al seu costat i no el va convèncer que s'adherís al pacte, se'n recorda? Sí. Ara li preguntarem al Juanjo. Ja són a punt per la tertúlia.